voilà. Ara que està tan de moda. Doncs, benvinguts a un nou vídeo del canal. Soc l'Arandur i avui estem a Carcassona, on estem a punt de ser aixafats per uns quants cotxes francesos. Ja sabeu, l'últim episodi vam estar per Narbona i ara hem canviat de localització. Va estar només una tarda, o mig matí, mitja tarda, a Narbona, i ara passem uns quants dies aquí a Carcassona. Espero que us agradi bastant. És una ciutat força coneguda pel seu castell, i els seus molts castells, però el seu castell crec que només en té un, no molt gran. Espero que el pugueu veure. Però vaig de moment, imatges del riu. I imatges del trànsit. I de les obres. Sembla a Barcelona a l'estiu. Això, nois i noies, fans i fantes, és la cité de Carcassonne. És a dir, Carcassonne, en realitat hi ha dues, un port més xulo, amb aquest riuet fantàstic, tot medieval. Carcassonne, diguem que hi ha dues. Aquella és la ciutat antiga, que tanca a les 5 de la tarda. I aquesta aquí, diguem que és la ciutat o poble nou, que està obert sempre. Una presó. Pam! El castell de Carcassonne. De molt a prop. Avui no sé si podem entrar, que tanquen a les 5 i són més tard de les 5. Però vaja, aquí són les muralles. Un pèl gran el tema. Abans l'heu vist de lluny, el veureu de molt a prop. El tema és un pèl hardcore, està tot ple de gent. És una espècie de túnel on està tot ple de botigues entre imitacions de coses medievals i coses per turistes, que som nosaltres. No sé si ja ho heu vist en el vídeo ja o us l'hauré penjat, però em recorda molt aquesta zona, una zona que vam estar també de Budapest, crec que era, o de Praga en aquest cas. Una de les dues ciutats, vam anar les dues a la mateixa època. Espereu, fico... Que és tonteria ensenyar-vos l'entorn, si puc ensenyar el meu rostre. Gloriós. Doncs hi havia, crec que era a Praga, hi havia una zona, un carrer, que es deia el carrer de l'Or, que era una mica això, no? Un carrer estret. Aquest és més ample, és un castell molt més gran, no pas aquell. I bàsicament era això, un carrer estret. Abans hi havien hagut els arquers allà, s'havien queixat, els havien traslladat, i més endavant s'havia transformat en una espècie de lloc de botelletes petites, de souvenirs. Una mica així, no? És tot creat per al turisme. Que en aquest cas m'ha intentat matar un colom, però sort que no m'ho he vist, m'ha passat molt a prop. Que, bueno, en aquest cas és xulo, no? El castell és maco, no és cartró pedra, és castell de veritat. Per sort, té certa la brasa també així de fons, vull dir, hi ha coses xules per aquí, però és ja construït pel turisme, que no em desagrada, soc turista, m'agrada veure coses típiques, m'agradaria més que no hi hagués ningú com per... Sí, evidentment m'agrada descobrir, no m'agrada sentir que formo part d'un ramat que va caminant pels carrers. I aquí tenim el castell de nit, il·luminat, molt maco. Imagineu-vos, en comptes de ser llums elèctriques, que siguin torxes dels defensors del castell. Doncs més o menys això. I és superxulo, perquè es veu també... No sé si s'aprecia massa el vídeo, més amb l'edició i tot això, però es veuen també les arcades del pont que passa per allà davant. Tot el cel estrellat, aquí ja no és una santa merda, es veu una llumeta al fons, justament al centre. Però bàsicament és una molt bona imatge de veure la nit. Molt bon dia, fans i fantes. Avui estem a l'altre pont, aquest que és el pont antic.
Aquell allà és el Pont Nou, és allà on va veure l'últim tram del vídeo, que es veia tot el castell il·luminat de nit. Avui anem a la ciutat, a Carcassona. Això diguem que és Carcassona, ja ho vaig dir a l'últim vídeo, i això és la Cité. Bueno, li diuen la ciutat, però la ciutat en realitat és allò. Però vaja, anem al mercat, aviam què trobem. Avui seria dia de compres. I demà anirem al castell, en principi, si res no canvia. Si no, hi ha una hecatombe de pluja i llamps. Fins aquí la visita al mercat. Hòstia, que m'estan polint més al començar, home. Hola, sóc l'Arandur i m'he estampat. Hola, sóc l'Arandur, encara no, però ha anat ben poc. És una espècie de jardí, es diu del Calvari. No hi ha ningú, deu ser per alguna cosa. Però és un pèl així, tot com molt... molt religiós. Veu estampetes per tot arreu, menys allà on estan trencades. Estem fent al revés. Tallem. Doncs va, anem per la bona... per el bon camí ara. Mira, aquí està el petó de Judas. El de Santi Vila. Tenim el judici de Ponce Pilato. Alimentó d'aquell exercici que fan totes les iaies. Pilates. Oh, Déu meu! Un follow! Un subscribe. I, bueno, jo aquí no vindria. No vindria pas, a no ser que fos un turista, que m'he perdut, o un tio molt religiós, que no ho soc. També gent amb canalla, per tant, no sé. Una cosa busquen aquí. Però, bàsicament... Bé, a ser això, no? Un jardí en plan religiós, on t'expliquen la història i sobretot les misèries, el calvari de Jesucrist. Però vaja, des d'aquí baix, això que hi ha, pugem i us ensenyo. Aquest caminet de pedra. Bé, i aquí tenim el final del jardí, amb en Jesús aquí penjat, la Mare de Déu, suposo, que ja no sigui és, o al revés. Un crucificat, un altre crucificat allà a l'altra banda. Realment les figures estan bé, però és un pèl creepy veure-ho així. No sé, imagineu-vos això de nit, quina... Si vius des de... aquí hi ha cases, no sé si per aquí hi ha cases, potser veus això de nit, dia de tempesta, és un pèl creepy el fet de veure tios aquí penjats, però bueno, no sé, deu ser del gust d'algú. Però vaja, almenys ho heu pogut veure, no cal que hi vingueu vosaltres. Així ho teniu fet, l'experiència. Apa, seguim. I ara aprofitem que esperem que no hi hagi gaire gent, degut a la pluja i al fred, per anar a la ciutat emmurallada, aviam què ens hi trobem. A part de les botigues que ja ho vau veure una estoneta abans, ja ho heu vist fa una estoneta, aviam si hi ha alguna cosa més interessant per allà dins, ara que no hi ha gent. Doncs apa. Mal, fa molt aire. I cau aigua. Un tio allà penjat fent coses. Sí, només quedem nosaltres. Que col·lega. Anem d'aquí. Fugim d'aquest lloc de bojos. Un número 22.
personalizar todas las cosas de la tienda. Si quiere entrar para mirar, es bienvenida. Muy caliente. Ah, sí. Vinga, mateu-vos ja, joder. Ei, hola a tothom. Avui som en una espècie d'hòsties. No us ho perdeu. Plus récente que l'équipe de la confrérie des loups, la confrérie des loups ont pour eux l'expérience. Oh, une jolie balayette en milieu de lisse. Madame Martel. Première percussion réussie pour les hommes du Nord qui prennent l'avantage. Et une première double chute. Mais un combattant des hommes du Nord. Combattant Ugardi se retrouve bloqué contre la lisse. Voilà. Une répercussion qui entraîne double chute. Cette fois, ce sont deux gros gabarits finalement. Là, on avance dans le temps espagnol. Il y a un espagnol qui se dégage. Première chute côté des Espagnols. Les deux lignes progressent, les combattants tiennent la ligne, les boucliers devant, les armes d'astre derrière pour asséner des coups puissants sur les adversaires. Et la mise au sol qui conclut ce duel. I ja per acomiadar-nos d'aquesta ciutat i d'aquest viatge, ens acomiadem jugant al Carcassonne a Carcassonne. Finalment, després de jugar al joc, ens acomiadem aquí, allà on va començar tot. Aquesta és l'estació. Recordeu el bullici del primer dia, un munt de turistes arribant. Avui no hi ha gairebé ningú, suposo que ja han tornat tots. Les obres estan aquí, aquí. Per aquí, més o menys, no sé si es veuen bé. Però vaja, ja és hora de tornar cap a Barcelona. Crec que m'he cremat una miqueta del dia del torneig. L'únic dia que va fer sol i no va ploure molt, doncs més o menys això, ja sabeu, si us ha agradat el vídeo, compartiu el vídeo, fiqueu-lo un m'agrada, deixeu comentaris, em s'agraeixen, compartiu-lo i fins una altra. Adeu!
Hola a tothom, sóc la Gandul i estic arribant a casa. Hola, sus. Ai, què fa, miau? Agafa la càmera, vaig a buscar un moment. Hola, Aiko. Nyam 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 ny